Coincidint amb el segon trasbassament d'aigua d'aquest estiu, la plataforma pel riu Siurana ha tornat a dur a terme una protesta per denunciar l'escàs cabal del riu. El col·lectiu critica que la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes està trasbassant d'un embassament a l'altre la mateixa quantitat d'aigua que l'any passat, deixant un cabal al riu de 20 litres, segon un volum que diuen manté el riu sec i dona problemes de subministrament d'aigua als pobles de la conca. Els pobles del Priorat tenen problemes d'aigua. L'altre dia sortia la notícia de Gratallops complir el dipòsit amb cubes. A Poboleda s'ha fet un pregó que si es manté el consum d'aigua s'hauran de fer restriccions a la nit. A Torroja tenen problema de manganès i sembla que no hi hagi cap administració que es prengui seriosament això. La plataforma ha pintat un mur a la carretera entre Falset i Gratallops per denunciar una vegada més aquesta problemàtica. Segons el col·lectiu, si es respectessin els 200 litres segon que marca la concessió de l'any 1935, els pobles de la conca del Siurana podrien abastir-se a través dels pous i dels aqüífers. La comunitat de regants del pantà de Riudecanyes no vol parlar de que la seva obligació, l'obligació que estableix la concessió, és deixar els primers 200 litres per segon al riu. I en deixen 20, deixen una desena part de la quantitat que estableix la concessió. Després diuen que si han donat aigua amb un tubo que subministra aquesta aigua, és res, és una infimíssima proporció de l'aigua que correspon al riu i no soluciona cap dels problemes. Per altra banda, des de la plataforma també volen posar de manifest que les esperances que la taula estratègica de l'aigua els donava en la seva creació cada vegada van minvant. Diuen que els diferents actors segueixen justificant l'actual gestió i que veuen frenada la voluntat de trobar solucions a aquesta problemàtica. Ja hem començat a actuar, tenim informes jurídics, tenim informes ambientals i si veiem que de debò la taula de l'aigua no ha de servir pel que ha de servir, que és posar blanc sobre negre la situació, que només ha de servir per blanquejar una situació irregular i que es pari una mica la mobilització, tirarem endavant amb això. Segons els activistes, durant l'últim mes s'han trasbassat 3 hectòmetres i mig d'aigua a la riera de Riudecanyes i calculen que entre l'aigua regulada i la no regulada, l'embassament del Baix Camp s'endurà el 90% de l'aigua del pantà de Siurana. Thank you.